Nou èxit per la secció de rem del Club Natació Banyoles. Quatre remers veterans van participar a la World Rowing Master Regata que es va fer del 21 al 24 de setembre a la localitat sud-africana de Tswane. L'actuació dels banyolins va ser impecable, ja que van tornar amb un total de 3 ors. La cita va reunir més de 800 remers veterans d'arreu del món que van acabar participant en 308 regates, agrupats segons la seva franja d'edat. La prova més nombrosa va ser la d'esquif masculí per remers de 44 a 49 anys, amb un total de 47 competidors. Pel que fa a les medalles, una d'elles va ser per Àngel Dutres, que formava part del 4 School, juntament amb Paul Lelier, Christophe Jekol i Slivonik Tadeusz. Van imposar-se amb un temps de 3 minuts 55 segons 65 centèsimes i amb un marge de 9 segons sobre el bot sud-africà. Per la seva banda, Daniel Isern va guanyar una de les regates d'esquif de l'edat de 50 anys amb un temps de 4 minuts 15 segons 53 centèsimes. Va treure 11 segons a l'australià Zane Lockley. El darrer or va ser per la parella formada per Boris Batin i Alexander Kornilov en dos sense. Van ser els millors de la seva regata, amb un registre de 3 minuts 53 segons i 26 centèsimes per davant del bot alemany.